Aquest cop t'enviaré a terra. Què? Un salt prodigiós! No pot ser que tots dos estiguin cao. He de comptar per tots dos. 1, 2, 3, 4... Goku, ànim, vinga, aixeca't! 5, 6, 7... Vinga, amunt tots dos! Vinga, noi, aixeca't! 8, Vinga, un altre esforç! 9... 10... No s'ha pogut aixecar cap dels dos contrincants. Tots dos eliminats per KO. Però com que hi ha d'haver un guanyador, el primer que s'aixequi, encara que s'hagi acabat el combat, serà el campió. El jurat hi està d'acord. El primer que s'aixequi guanyarà. Vinga, ànim, Vinga, Goku, aixeca't! amunt, amunt, Vinga, tots dos intenten aixecar-se. amunt, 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 És increïble quin valor. Ha aconseguit aixecar-se. amunt. En canvi, l'adversari encara és a terra. Soc jo, el campió. Soc jo. Quina llàstima! Ho aconseguia i ara cau. Insòlit! Ara s'aixeca l'altre! Jo he guanyat. Jo sóc el més fort! Jo sóc el guanyador! Jo sóc el millor!